confiactius. Doncs s'apropa Sant Jordi i què és el millor per poder fer aquests dies? Unes roses de paper. Són molt fàcils, que les podrem fer a casa sense cap problema, amb el material que tenim per casa. Per això necessitarem unes fulles de colors o blanques. Si la voleu blanca la podeu pintar, com jo he fet aquí, amb rotuladors o amb el que vosaltres vulgueu, amb el que tingueu per casa. Un llapis, una goma, una broqueta i si no en teniu es pot fer amb una canya d'aquestes de plàstic per fer la tija. Una mica de cola, un CD que tingueu per casa per fer la rodona i unes tisores. Comencem! Doncs agafem el CD i fem la forma rodona amb el llapis. Dibuixem. Una vegada el tenim dibuixat, començarem a fer com un cargol, més o menys d'1 centímetre de gruix, aproximadament, a ull. Fem un cargolet, d'acord? I ha de quedar una espiral així. Una vegada tenim l'espiral, la retallarem. Aniria bé retallar-ho en forma d'onada, és a dir, com si fos un pètal, i si no el podem retallar recte, però sempre queda més maco tenir una mica de forma a l'hora de retallar. Retallem primer tot la perifèria, tot el de fora, i una vegada retallat, doncs comencem cap aquí dintre. També hi fem el mateix procediment com una mena d'onada, si veieu, de tota l'espiral. I estem acabant i arribant al centre. D'acord? Llavors al centre hem de deixar aquesta petita boleta. Vale. Ens ha de quedar, com veieu, com una espiral. Si voleu, això quedarà més maco si ho esborrem, el llapis. D'acord? Ho esborreu tot i comencem. Agafem la punta aquesta d'aquí, la dobleguem cap endintre i tornem a doblegar cap endins. Una vegada que el tenim així un canotillo apretadet, doncs comencem a enrotllar. Enrotllar rodonet, rodonet, rodonet. D'acord? Quan ja tenim un tubito així més o menys rodonet, agafem de dalt i de baix, que ens serà més fàcil, i enrotllem. Enrotllem fort, bastant fortet. Enrotllar. Una vegada estem arribant ja al final, ens assegurem que estigui bastant apretadet, el fullet, i ens quedarà així en forma com de cucurutxo. Ara això no sembla gaire rosa, però com que està ben apretat, ens ho posem aquí i la deixem anar. Deixem anar que es desfaci una mica, no s'acaba de desfer, sinó que s'obre. A l'obrir-se ja queda més forma de rosa, veieu? Que va quedant més forma. Anem obrint l'espiral una mica i queda més forma de rosa. D'acord? Una vegada la tenim així, passarem a enganxar-ho. D'acord? Passem a enganxar, com veieu, aquest últim full. Posarem una mica de cola, que pot ser cola blanca, cola de barra, la que tingueu, i enganxem el que és l'última volta amb una mica de pegamento perquè quedi ben agafadet. Menys el tros aquest d'aquí, que després l'enganxarem amb el pal. D'acord? Ho enganxem.
Esperem uns segons que quedi ben enganxat. Aguantem al centre. Això queda per fora. L'última volta ben enganxadeta. Doncs ara ja només ens queda donar-li la volta i posar una mica de cola al que serà la tija, que la podeu pintar, la podeu folrar, com vosaltres vulgueu, si no la voleu deixar aquí. Això és creativitat lliure. I ho posem en el centre. No ha d'acabar de sortir, o si surt no passa res, li podeu tapar-ho amb un paper. La posem en el centre i amb la volta que queda ho tapem. I ha de quedar enganxat al pal, aquest trosset. D'acord? Aquesta volta, perquè no es vegi això, que queda potser una mica lletjot. Podem agafar un tros de paper d'un altre color i simular una fulla. D'acord? Ho veieu? Doncs ja tenim la nostra rosa. D'acord? Mira, podeu fer de diferents colors i quedarà una diada de Sant Jordi, encara que estiguem confinats, molt maca. Que passeu un gran dia. Hola, bon dia a tothom. Soc la Carme i avui intentarem a veure si ens surten aquestes floretes tan boniques, la rosa, que la farem pel dia de Sant Jordi. Per fer la flor necessitarem un full de paper del color que tingueu, un llapis, un palet, si pot ser d'aquests de brocheta millor, i si no, doncs també ho podeu fer amb un escuradent, unes tisores i cola per enganxar. Primer pas, doblegarem la fulla per aquí, per aconseguir un quadrat. I ara, aquest tros que sobra el tallarem. I amb aquest quadrat que ens ha quedat, farem 4 quadradets més petits. Bé, ja tenim els 4 quadradets. D'acord? Ara, de cada un d'ells, tindrem que fer un plec, dos plecs i tres plecs. Ara ens el posarem aquí, la part tancada mirant cap a nosaltres, i aquí dibuixarem el pètal, que serà una coseta així. Ok? Ara el retallarem i ja tenim el pètal, la flor de 8 pètals. Aquesta la guardarem. Ara ja tenim les 4 flors. Una la deixarem sencera. L'altra li traurem un pètal. Dels 8 que té, en traurem un. I el deixarem aquí. De la tercera en traurem 2. De la quarta en traurem 3. Ara els tenim tots diferents. 8 pètals, 7 pètals, 6 pètals, 5, 3, 2 i 1.
Ara el pas següent serà, agafem aquesta i amb aquest palet així, o si no teniu aquests palets, doncs amb un llapis, amb alguna cosa, ho poseu a la punta i l'enrosqueu una miqueta perquè faci aquesta forma. Veieu? Així ho farem amb tots. Vale, ja tenim tots els pètals retalladets i ara hem de començar a enganxar-los amb la cola. Aquest és sencer, per tant res, i ara aquest. Enganxarem aquest pètal a sobre d'aquest. Posarem la cola aquí i el farem vindre cap aquí. L'aguantem una miqueta i ja està. Veieu? Ja en tenim un altre. Ara aquest, el mateix. Doblem una mica, enganxem a sobre. Ja en tenim un altre. Ara aquest. Cada cop són més petits, com veieu. Com que tenen menys pètals, doncs surten més petits. Veieu? Aquest costa una mica més perquè és molt petit. I aquest que l'enganxarem amb aquest així. Vale, ara passarem a enganxar uns amb els altres. Primer aquest li farem un foradet, perquè després passarem per aquí el palillet o l'escuradent o el que tingueu. I ara li posem cola aquí, apretant amb el dit per darrere, i el col·loquem el següent aquí, fent que els pètals no coincideixin a sobre uns dels altres, sinó així, entrecreuats. Ok? Apretem una mica. Vale, ja el tenim enganxat. Ara agafarem l'altre i farem el mateix. Aquí posarem el pegamento. Perdó, aquest el punxarem també una miqueta. I aquest ja anirà enganxat també a sobre. Aguantem. Així. Veieu que va agafant la forma? Tornarem a posar el pegamento. I posarem aquest també a sobre. Aguantem. Veieu que va quedant la forma? I així amb els dos que queden. I a l'últim, com que poder costa una mica més de posar dintre el pegamento, el ficarem aquí. I anirà al centre, que és el més petit de tots. I ja tenim la flor. Com veieu, ja tenim la rosa acabada. Què us sembla? Li hem clavat el palet i, si voleu, també es poden posar dues fulletes per aquí, en paper si teniu verd, i veieu, aquí n'hi ha una altra, que també està feta amb l'escuradent, per si no teniu el pal llarg,
i també queda igual de mona, no passa res. Espero que us animeu a fer-la i el dia de Sant Jordi la poseu en un lloc ben xulo que es vegi. Vale? Que ho passeu bé, adeu, gràcies.